continuació té la paraula la diputada Montserrat Fornells del grup parlamentari republicà, també per defensar les esmenes presentades. Moltes gràcies, president, conseller, diputats, diputades. Bona tarda a tothom. De nou ens trobem davant una moció de Ciutadans sobre seguretat ciutadana i que en alguns punts és bastant similar a la que ja vam debatre en aquest hemicicle el passat mes d'octubre. Com ja els vaig comentar llavors, i ara ho torno a fer, hi ha alguns punts d'aquesta moció que no els hi votarem a favor perquè no compartim la forma i la visió que vostès plantegen aquestes situacions problemàtiques. Nosaltres som conscients que són conjuntures que cal abordar, però amb les mesures que plantegen en aquesta moció no són la millor manera d'afrontar-ho, ja que es criminalitza la pobresa i els col·lectius més vulnerables. No són temes exclusivament de seguretat, sinó que van més enllà i cal afrontar-ho des d'una vessant més social i transversal. Com ja els hi vam comentar el passat mes d'octubre, el problema de seguretat no es soluciona amb més policies. El conflicte amb els manters no s'arregla desplaçant-los uns quilòmetres, sinó que s'arregla amb polítiques socials i educatives. Cal treballar per reduir tota l'economia submergida, que perjudica l'activitat econòmica dels que sí que compleixen els seus deures fiscals i normatius. Per tant, cal oferir sortides sociolaborals a aquelles persones més vulnerables. Calen plans d'inserció laboral i programes específics per ajudar a aquelles persones vulnerables i que no tenen més alternatives. Aquesta setmana, en una entrevista al periòdico, que els recomano que llegeixin, una noia senegalesa explicava el tràngol d'haver de vendre al carrer. Ella diu que ningú escull ser manter i descriu totes les angoixes i malsons que ha patit mentre ho va haver de fer per sobreviure. Diu que les multes no faran desaparèixer el problema i ella ha pogut sortir-se'n gràcies a l'oportunitat de trobar feina i contracte a través de la cooperativa Dioncop. Ella, com tantes altres persones, i també alguns ho han fet a través del sindicat de manters. En tota la moció parlen de màfies relacionant-ho amb col·lectius en situació de vulnerabilitat, de manera generalitzada, com si tot fossin màfies, i això és molt irresponsable i perillós, perquè legitima un discurs criminalitzador de la pobresa. Els col·lectius vulnerables no són màfies, són col·lectius vulnerables en situacions d'extrema dificultat que intenten tirar endavant. Alguns volen criminalitzar-los i no afrontar la situació com caldria. Molts d'ells porten més de 10 anys vivint aquí i sense permís de residència per les restriccions de la llei d'estrangeria. Per tant, haurien de pressionar el govern d'Espanya perquè pogués ajudar amb aquestes persones facilitant els permisos i així poguessin accedir al món laboral i a un habitatge. Voldríem fer esment també que els Mossos actuen de forma coordinada per combatre els diferents fenòmens delinqüencials, tant des del punt de vista de prevenció com d'investigació. Els Mossos també col·laboren amb les diferents policies locals que són les encarregades, en primer terme, d'aplicar les normes i ordenances de civisme. Senyors de Ciutadans, com ja els ho vaig dir en la passada Comissió d'Interior, nosaltres condemnem qualsevol tipus de violència o agressions que pateixen qualsevol dels diputats i diputades d'aquesta cambra. Les condemnem totes, però no volem fer espectacle de tot això. De fet, a la Junta de Portaveus s'ha intentat acordar una declaració institucional d'aquest Parlament per condemnar qualsevol agressió i vostès no s'han volgut afegir al consens perquè només volen condemnar l'agressió que han patit els seus diputats i regidors. Nosaltres les condemnem totes. La seva, ho hem fet. També la que van patir